Vols ajuda per incorporar noves eines a les teves classes? Necessites orientació per fer un treball? Això i molt més ho trobaràs al portal tàctic de la UB. Hi podràs consultar el recull d'eines TIC que t'oferim, organitzades per la seva funcionalitat. O si t'ho estimes més, hi trobaràs les eines i els recursos categoritzats per metodologia i activitat d'aprenentatge. Subscriu-te al blog del Tàctic per rebre les píndoles informatives sobre nous recursos i eines. Consulta els nostres cursos d'autoformació o les sessions de tallers presencials a mida que t'oferim. I no t'oblidis de consultar el nostre portafoli digital de materials docents elaborats a la nostra unitat. Segueix-nos ja a les xarxes socials i no dubtis en adreçar-te a nosaltres. CRAI Docència UB.